Nous horitzons per Catalunya, així s'anomena la taula rodona que organitza els membres de les joventuts nacionalistes del Partit Socialista a la ciutat de Berga i que comptarà amb la presència de la diputada del PSC i secretària segona de la mesa del Parlament, Montserrat Tura. També hi serà la diputada i portaveu d'Esquerra al Parlament, Anna Simó, i el diputat i portaveu de Ciutadans, Albert Rivera. Cada un dels ponents es posarà durant uns 15 minuts la seva visió sobre l'actual model de l'Estat i la relació de Catalunya amb Espanya i Europa. Al finalitzar les exposicions hi haurà un torn obert de preguntes per part del públic assistent. La intenció és la de reflexionar, enriquir-se i informar-se sobre les diferents vies defensades per alguns partits polítics amb representació, amb la idea clara d'explicar què és el federalisme que defensa el Partit Socialista. Estem en un context actual molt important, o sigui, estem en unes dates històriques molt importants i nosaltres hem decidit ajudar que aquestes dates siguin més importants explicant encara més projectes per Catalunya. Fins ara només hi ha molt dividits el projecte nacional espanyol i l'independentisme. Però tot i així, s'ha d'explicar, i s'ha d'explicar bé, no com fins ara, en què consisteix el projecte del federalisme. I per això hem decidit realitzar aquest projecte. Durant aquest projecte farem activitats com una entrega de textos el dissabte al Passeig de la Indústria, tots de caire federalista, el que ens pot aportar el federalisme i per què hi creiem. I també a través de xarxes socials, Facebook i Twitter, penjarem personatges il·lustres federalistes amb frases que han existit al llarg de la història. El debat es fa coincidint amb els actes preparats per l'11 de setembre i per desvetllar postures i propostes. Fins i tot, el futur crea dubtes entre els membres de la JSC. Estem en un moment on el PSC hi ha moltes opinions sobre aquest tema i, per tant, hi ha moltes visions. I ens trobem que en el mateix grup municipal o en la mateixa organització juvenil, les Joventuts Socialistes d'aquí de Berga, hi han diverses opcions. Llavors, cal definir quin és millor per l'organització, però jo crec que hem de trobar el mínim comú denominador, és a dir, amb quin projecte o amb quina fita ens podem sentir tots bé, tota l'esquerra catalana, perquè al cap i a la fi, si nosaltres volem tornar a ser un partit de govern, hem de construir una esquerra catalana transversal i, per tant, tothom s'hi ha de sentir còmode. Si fa uns anys, bé, fa uns anys, fa poc, era el nostre projecte nacional, era l'Estatut de Catalunya, l'Estatut d'Autonomia, i tots ens sentíem còmodes, ara podem parlar de dret a l'autodeterminació, podem parlar d'altres fites que poden configurar aquest mínim comú denominador on tota l'esquerra catalana sentim còmode. L'acte es farà demà divendres i serà obert a tothom. Tindrà lloc a les 6 de la tarda a la sala d'actes del pavelló de Suècia de Berga i també admetrà a la part final preguntes per part dels assistents. Al finalitzar hi haurà un petit refrigeri i serà una bona ocasió perquè els assistents que ho desitgin puguin parlar de forma distesa i entretinguda amb els convidats. No, suposo que no se sentirà.